Konnichiwa! Què passaria si un dia la professora tingués un atac d'histèria al mig de classe i es posés a rebotre la llista d'assistència damunt la taula? Li baixaríeu la faldilla i les calces d'una bona estrebada? No, oi? Això és el que fa la Keiko, la protagonista de La noia de la botiga de 24 hores, inspirada en una pel·lícula que va veure. Ves a saber quina pel·lícula va veure. Però és que la Keiko no és una noia normal. Ella és peculiar. Malgrat que en el llibre en cap moment es cita cap trastorn, es pot arribar a interpretar que deu tindre autisme o Asperger. L'autora de La noia de la botiga de 24 hores és Sayaka Murata, una jove japonesa considerada una de les veus en alça del programa narratiu japonès. El llibre narra la història de la Keiko Furukura, una dependenta d'una botiga oberta les 24 hores del dia, els 7 dies de la setmana i els 365 dies de l'any. Dels seus 36 anys, en porta 18 treballant a la botiga. Quin mal de cap només pensar-ho. Recomanem aquesta lectura perquè, com en bona comèdia que és, primer rius i després reflexiones. Però sobre què ens farà reflexionar? Doncs llegeix-t'ho i ho sabràs, perquè nosaltres no ho sabem. No, que és broma. Ara us ho explicarem. Bàsicament, ens fa pensar sobre les diferents maneres d'estimar i els estereotips que la societat ens imposa. Com podríem dir algú que l'estimem? Avui en dia podem enviar emoticonos, indirectes per Instagram Stories, mostrar gelosia o fins i tot dedicar-hi alguna cançó. Però creieu realment que això és estimar? Pista, no. Això és només el que hem heredat de la literatura trobadoresca. La Keiko no sap establir vincles amb els éssers humans, però sí que ho fa amb la botiga. I això l'autora ens ho narra d'una manera molt sutil i imprescindible amb aquest amor tan peculiar. Però què representa aquesta botiga de conveniència? Quin és l'objectiu de l'autora amb aquesta obra narrativa? La botiga és la societat capitalista i consumista en la que vivim, que ens dona aquesta satisfacció i felicitat immediata. Aquesta idea d'adquirir, utilitzar, consumir i llençar a les escombraries per tornar a adquirir una altra cosa i repetir un altre cop aquest cicle infinit. La Keiko forma part d'un engranatge i pren el rol de peó en una societat consumista com és la nostra. I no només això, sinó que també representa la veu dels minoritaris, de la mà d'obra i de les formigues obreres de la nostra societat. Creiem que aquesta novel·la és d'allò més original i sincera. De fet, és una molt bona comèdia, que et farà riure sense parar i que aconsegueix criticar la societat de forma molt perspicaç. No és gens típica i cada pàgina és una sorpresa. A més, cada persona la pot interpretar de manera diferent, el que la farà única per cada lector. Per aquests i molts altres motius, recomanem aquesta novel·la perquè creiem que val la pena llegir-la. És lleugera, té 155 i pot servir per fer-nos obrir els ulls i entendre una altra manera d'estimar. Ens agradaria acomiadar-nos amb una cita de la protagonista que exemplifica la simbiosi absoluta entre la Keiko i la botiga, atès que no sabem on comença una i on acaba l'altra. Mentre sigui una persona, seré sempre una dependenta, encara que això vulgui dir que sóc defectuosa, que no em puc guanyar la vida i que acabaré caient morta en qualsevol moment. No me'n puc escapar. Totes les meves cèl·lules viuen per a la botiga. Sayonara! Urfa!